Hola, amants de l'art. En aquest vídeo es proposa fer una volta pel Parc Güell de Gaudí, situat en un dels contraforts de la muntanya del Carmel, que, amb la de la Creueta i la muntanya Pelada, separen els barris de Gràcia i Horta a la ciutat de Barcelona. Compartida entre els barris del Coll i el Carmel, la muntanya Pelada és una petita alienació de turons al nord del Pla de Barcelona que fins fa un segle i escaig, com molts altres territoris al voltant de la ciutat, era zona de vinya. Però la plaga de la fil·loxera, que hi va arribar el 1881, va arruïnar-ne els cultius i les terres van quedar mig abandonades i ermes. Un dels turons que culminen la muntanya Pelada és el de la Rovira, de 262 metres. Pel que fa a la fitxa tècnica, està ubicat en un turó de Barcelona, la muntanya Pelada, situat entre el camí del Carmel i Sant Josep de la Muntanya, al barri de la Salut, on hi havia la finca de Can Montaner de Dalt, que Eusebi Güell va comprar a Salvador Samà, marquès de Marianao, i la finca de Can Coll i Pujol, per a crear-hi un parc i una urbanització, és a dir, un barri residencial privat. El barri, que havia nascut el 1864 al voltant d'un santuari, esdevingué lloc de residència de la classe alta barcelonina. És interessant assenyalar que aquesta urbanització, ideada i finançada per Eusebi Güell, va ser un fracàs. Per contra, la impulsada pel metge i industrial farmacèutic barceloní Salvador Andreu, cap al 1897, amb l'annexió de Sant Gervasi de Cassoles a Barcelona, va ser tot un èxit, el resultat de la qual va ser l'actual avinguda del Tibidabo, amb mansions a banda i banda del carrer, projectades per arquitectes com Josep Puig i Cadafalc, Joan Rubió i Bellver, Enric Sagnier o Adolf Ruiz Casamitjana. Va dissenyar un model de ciutat-jardí que va atreure les famílies més adinerades de la ciutat. El doctor Andreu va viure a la finca del número 17 fins que va esclatar la Guerra Civil i la casa es va convertir en l'ambaixada de la Unió Soviètica. La muntanya Pelada era un lloc on es feien dinars i berenars populars multitudinaris, mentre que el turó del Carmel, del qual formava part, era aleshores un bosc. Durant la Guerra Civil, del 1936 al 39, el Carmel es va convertir en un erm. A la muntanya Pelada només hi havia alguns garrofers, com el del tronc que encara es conserva per voluntat de Gaudí al viaducte del mig. S'hi plantaren pins i s'hi afegiren acàcies, palmeres, cedres, eucaliptus, xiprers, plàtans, oms, pruners i també matolls i plantes baixes com romaní, ginesta, farigola, atzavares, altimires, abònims, datures, ibis, llorers, azalees, eures, bougainvillees i moltes altres. Algunes d'aquestes espècies tenen un valor simbòlic, d'altres medicinal, d'altres defensiu i d'altres ornamental. Fou construït entre 1900 i 1914. A partir del 1901, la labor principal consistí a aplanar el terreny. No es va intervenir massa en el paisatge i es va respectar molt la seva conservació. Abans del 1903, estaven construïts els pavellons d'entrada, el barrat del carrer Olot, l'escalinata principal, el refugi per a cotxes de cavalls i els quatre viaductes. Cap al 1906 s'acabà la Casa Trias, obra de Juli Bellabel, i del Xalet Pilot, obra de Francesc Berenguer, avui Museu Gaudí. Del 1907 al 1908 és el temple marcat i els seus plafons ceràmics, obra de Jujol, així com la cisterna. Segurament d'aquest període, i anterior al 1909, és el Calvari o Tres Creus. De 1913 a 1914 és l'acabament del banc ondulat i el seu recobriment ceràmic, així com les reformes de la masia, la Casa Larrar de Can Montaner, on s'instal·larà definitivament la família Güell a partir del 1914. Està inspirat en els establiments anglesos d'ensenyament, per això la K de Parc, amb els habitatges dels estudiants escampats en un parc particular i tancat. Per a Gaudí, es tractava d'una colònia autònoma d'estudiosos que volen viure en comunitat, però també cadascun d'ells
en aïllament. També adoptà com a model el santuari d'Apolo a Delfos, paradigma del recinte sagrat de l'antiguitat. El conjunt havia de formar una figura de 7 costats, amb 7 portes, com l'antiga Tebes, amb 15 hectàrees parcel·lades en 60 triangles iguals. Al centre de cada propietat s'hi havia de construir una casa amb jardí. N'havien de sortir un total de 40 per a unes 400 persones. Volgué mantenir el parc inaccessible com una illa. Signà el contracte de compra el dia de Santa Marta, el 29 de juliol, una santa escollida a l'edat mitjana, patrona dels hostalers. Segons la llegenda, després de morir Jesús, uns jueus prengueren Marta i els seus germans i els abandonaren en una nau que els dugué a les costes de Provença, on la noia fou atacada per un drac ferotge que, vençut, s'endugué lligat amb el cinturó cap a Tarascó. Aquesta relació es veu subratllada pel fet que Güell va estudiar a Nimes, ciutat que ostenta al seu escut un cocodril o un drac lligat a una palmera. Se sol subratllar la síntesi admirable d'estils arquitectònics, la devoció religiosa, l'orgull nacional, l'avenç tecnològic i el sentit utòpic de les belleses naturals del parc. El parc uneix, doncs, naturalesa, urbanisme i arquitectura i organitza un jardí en un terreny de molt dependent i de constitució pissarrosa. Els objectius del Parc Güell, que s'indiquen expressament als contractes de venda de les parcel·les, són la bellesa, l'esbarjo, la higiene i la salubritat, avalats per la presència del propi Eusebi Güell i la seva família al parc. Es prohibeix tot el que sigui contrari a aquests principis i s'equipa la finca amb una infraestructura no gens inferior a la més exigent d'avui en dia. Fins i tot, comptar amb la vigilància permanent a càrrec d'una caserna de la Guàrdia Civil pagada pel propi Güell. El parc hauria d'esdevenir una lògia amb branca femenina, els membres de la qual practicarien la meditació solitària a la seva cambra i potser, de tant en tant, en una de les coves de la plaça. Es reunirien en assemblea al temple de cara a les imatges del sol i de la lluna amb els objectes simbòlics prescrits pel ritual, el mall, el compàs, l'escaire i també la creu i vestits d'uniforme, una o dues vegades al mes cap al capvespre, i per les dues grans festes anuals dels solsticis d'estiu i el d'hivern. Fou catalogat com a monument artístic el 1962 per l'Ajuntament de Barcelona. El 1969 l'Estat espanyol el va declarar monument nacional i el 1984 la UNESCO el va incloure en el Patrimoni de la Humanitat. Anem a la porta principal. L'entrada cal efectuar-la per la porta principal al carrer d'Olot, ja que es tracta d'un recorregut iniciàtic. A l'esquerra, a un merlet del costat exterior de la muralla, trobem les paraules Àlaba Por. Mirem de desxifrar-les. Es tracta d'un anagrama, Labor Paa, i segons un manual de maçoneria del 1871, Paa significa alberg, en anglès lodge, és a dir, lògia. La lògia és el taller o temple on es reuneixen els germans maçons per acomplir els seus treballs. Així, el parc esdevé l'acollidora, per Santa Marta, Casa de Labor. La muralla està ornada amb unes franges roges i blanques com les que emprava l'antiga marina fenícia. Probablement vol significar que el parc és una nau o una illa a la manera de la illa utopia de Thomas More, accessible només per mar. La K de parc, dels 14 medallons del mur, suggereix que es tracta d'un parc a l'anglesa. L'estrella de 5 puntes, a la P de parc, invertida, com un diable amb banyes, indica que es tracta d'un indret esotèric i la destral és símbol de treball, de labor. Les acàcies que Gaudí va fer plantar al carrer fan referència a la iniciació a la famosa societat secreta. Els medallons, en forma de vitola de cigar, fan al·lusió als negocis del tabac dels Güell i als comilles a Cuba i a Filipines. Dels 7 portals previstos, només se'n construïren 3,
dos als extrems del mur ornat i un altre a la seva part més alta. El portal de l'entrada principal mai s'arribà a realitzar. La reixa actual prové de la Casa Vicenç. A cada banda de l'entrada hi ha uns pavellons i el mur exterior s'enrosca al voltant de cadascun d'ells, com s'aprecien els plànols, tot formant dues serps enfrontades, com les que el déu Mercuri duia al caduceu, cosa que pot significar la neutralització mútua d'ambdues forces, símbol, per tant, de protecció, pau i salut. Entrant pel carrer d'Olot, a mà dreta, hi ha la cotxera, però pel seu format i textura és un elefant, del que se li veuen el ventre i les potes, amb una mica d'imaginació, però observant-lo amb deteniment, on pot descobrir-li la trompa i la cua i amb una mica més d'imaginació el seu caminar feixuc. Aquesta cotxera ret homenatge a la cripta medieval de Sant Pere de Rodes, que té una columna central similar a aquesta, en forma de copa constituïda en arbre de la vida, així com un forat, ara tapat, per mostrar que per dins és buida. Pel que fa als pavellons, el parc està ple d'obres i figures de sentit catòlic, maçònic i alquímic. El pavelló de la dreta és la casa de l'alquimista i el de l'esquerra, el forn amb la cúpula en forma d'ou i la xemeneia i per damunt d'ambdós les sortides de fums dolents a través de les amanites. Els dos pavellons de l'entrada són de parets massisses i rústegues, com les de la cotxera, però les cobertes són de trencadís de colors plàcids i vistosos i tenen la forma d'una sella de muntar elefants, és a dir, que són més amples que les de cavalls, que poden sostenir torres. Seguint amb el joc de l'elefant, a l'interior del pavelló esquerre, on ara hi ha la llibreria, el sostre sembla un enorme paladar ondulat, propi de la boca d'un elefant, i els finestrals semblen dues grans orellasses. La torre del pavelló de la llibreria té la forma d'una trompa d'elefant, com si surés al cim d'un raig d'aigua i manté una creu al capdamunt. La idea de l'elefant prové de l'explicació o llegenda de quan Gaudí i Jacint Verdaguer anaven a Montserrat, visitaren les coves del Salnitre, Collbató, on hi ha una roca que s'assembla a un elefant i que Verdaguer cita a la llegenda de Montserrat, de l'elefant que du una torre a l'espatlla. Per a la seva construcció va fer servir materials i pintures corrents i combinar les tècniques tradicionals dels paletes amb les del prefabricat, mercès a l'empresa de ciments de Güell. El trencadís recobreix amb una flexibilitat perfecta les cobertes, agrupat en escates en forma de teixits, pells i metalls. En aquestes cobertes podem veure destrals, com les que hi ha al costat de la P dels medallons, símbol universal de la lluita i el treball que es converteixen en ullals. El pavelló de la dreta era el de la consergeria, que aleshores ocupaven un antic masover dels Güells i la seva germana. Té sala i cuina a la planta baixa, dormitoris i lloc comú al primer pis, i golfes, amb una llar de foc, la xemeneia de la qual té forma de bolet. El de l'esquerra, més petit, que abans tenia butaques i telèfons per als visitants i ara és llibreria, és de planta ovalada, murs sense arestes i arcs parabòlics, amb dos espais en semicercle coberts per una gran volta, la del paladar, i damunt una cúpula en forma d'ou, amb un fogó a terra que ja no existeix i un tub que va a parar a la xemeneia i que es transforma en un bolet gairebé idèntic a l'altre. Els rectangles blancs i blaus de la torre, colors aleshores de moda, semblen inspirats en la bandera dels Comilles, el marquès era el sogre d'Eusebi Güell, i en l'escut dels comtes de Montcada abans que participessin en la conquesta de Mallorca amb Jaume I, emparentats, segons la tradició, amb la corona de Baviera d'escut blanc i blau. D'aquesta manera, Güell relacionava el seu llinatge amb els mateixos comtes reis d'Aragó i Catalunya perquè aspirava al títol de comte amb les seves maneres de gran senyor i les seves festes i recepcions al Palau Güell
i el Paraguell. Si, a més, pensem que Baviera era la terra de Wagner, l'ídol musical del modernisme, podem concloure que Güell es podia permetre el sentiment de ser tot un senyor de l'Europa de l'època. El rei Alfons XIII li concedia el títol de comte el 1908. En agraïment, després de la seva mort el 1918, la família feu donació a la corona d'Espanya de la Casa Güell i als seus jardins, avui dia Palau Reial de Pedralbes. El bolet que culmina el pavelló de l'esquerra, l'actual llibreria, com hem dit, té una forma de múrgola o rabassola, la Morquella Rotunda. Fon comestible i molt apreciat, però cal cuinar-lo, ja que té alguns principis tòxics, per bé que en poca quantitat. En canvi, el bolet que culmina el pavelló de la dreta és un exemplar jove de l'espècie Amanita muscaria, el reig bor o reig foll, de barret roig amb clapes blanques. Les taques blanques del barret del bolet estan fetes amb tassetes de cafè, cosa que es relaciona amb les pràctiques endevinatòries basades en els pòsits de cafè. Tenen efectes al·lucinògens i per això se'ls sol representar en relació amb xamans, druides, mags, bruixes i gnoms, a part de l'ús que en feien artistes i intel·lectuals com ara Baudelaire, Delacroix, Verlaine, Rimbaud, Hugo, Balzac, Nietzsche o Yeats. S'ha arribat a dir si l'obra de Gaudí va poder ser producte de la ingesta d'aquest bolet. I ho argumenten en què a la figura d'ingrés a l'hospital després de l'atropellament del tramvia que li va causar la mort, Gaudí va ser catalogat com EM, és a dir, com a persona en estat d'embriaguesa. El conductor que el va atropellar va apartar el cos i va seguir la seva ruta. Després descriuria la víctima com un rodamont borratxo que no mirava per on anava. Pel que fa a l'escalinata, els diferents trams de l'escala, 12 graons, estan tancats per murs emmerlats revestits amb mosaics de trencadís, que juguen amb conformacions còncaves i convexes i admirables combinacions de formes i colors amb parterres laterals. Als costats de l'escalinata hi ha unes rajoles de 6 costats que fan pensar en les celles hexagonals del rusc d'abelles. Per aquesta relació amb les celles de les bresques suggereixen construcció, comunitat i treball. De formes variades i simètriques, té al seu centre unes piques d'aigua en cascada. El conjunt recorda força l'escalinata de la plaça d'Espanya de Roma, construïda per De Santis el 1723. Resumim el camí des de l'entrada del parc fins al capdamunt de l'escalinata. Arquitectura i escultura mostren la labor simbòlica del procés alquímic que cerca la transformació de l'home material en savi immortal. El pavelló de la dreta és el de l'alquimista, que en temps de Güell acollia dos germans, com Apolo i Artemisa, és a dir, Diana, principis del masculí i del femení. El pavelló de l'esquerra, amb la cúpula en forma d'ou o d'embrió, i la torre adjunta, aboquen el forn de l'alquimista, que per la seva xemeneia escampa vapors purificats. A les piques de l'escalinata, el corall representa la pedra en brut que el no iniciat ha de purificar. La serpent de bronze significa la tala d'allò que és superficial i la fixació de l'ésser humà bàsic. A la superior, mitjançant l'aigua de la cascada i el foc de la salamandra, s'assoleix la unió del masculí, el sofre, amb el femení, mercuri, unió representada al cim de l'escalinata per la pedra filosofal de la gnosi o de la saviesa. L'aigua que cau de pica en pica i d'animal en animal unifica el conjunt i contrasta amb la pujada d'iniciació al temple. Al primer tram hi trobem una pica amb lloses i figures estranyes entre les quals s'entreveu a l'esquerra un compàs graduat i a la dreta un cercle gruixut d'on surten dos pals, cap amunt i tres cap avall. Se'ns mostren, doncs, les eines simbòliques dels constructors, que són també les de la maçoneria. Recordem que maçó significa mestre d'obres i la figura ideal que el caracteritza és la medieval de Déu com a gran arquitecte que amb el compàs dibuixa el cercle de l'univers. Quan els traços que surten al cercle
El 2 i el 3 sumen 5. Número essencial del parc, també Güell i Gaudí tenen 5 lletres. A la mateixa pica hi ha formacions de corall que són símbols de la pedra en brut, la matèria prima que l'alquimista ha de purificar al seu propi interior. A les parets del primer replà hi havia una llosa que duia gravat Reus 1898 i una copa de xampany. El possible significat es pot trobar en el fet que després de la visita estiuenca d'aquell any al marquès de Marianao, el seu pare de Samà, a Cambrils, Güell hagués decidit comprar-li la finca de Can Muntaner per instal·lar-hi el seu propi parc. Després haurien celebrat la compra-venda i el fet que aquell 25 de juny, festa solsticial i masònica de l'estiu, Gaudí complia els 45 anys i, segons el reglament de l'Orde dels Seguidors d'Igram, ja podia rebre el grau de gran mestre arquitecte. Aquesta celebració, amb copes de xampany, també està representada al segon tram del pòrtic de les columnes. A la font de l'escalinata de l'entrada al parc, Gaudí recrea l'argenteria del Congost de Collegats en el curs del Noguera Pallaresa. Es tracta d'una roca que s'assembla a la proa d'una nau. Pel que fa al cap de la serp, al segon tram hi destaca l'escut de Catalunya que dona al parc el seu sentit catalanista. Del centre de l'escut surt un cap de serpent de color de bronze, com les que Moisès o el grec Asclepi aixecaven amb el bastó per defensar el seu poble de les plagues. Du banyes perquè és la manera com se solia representar les imatges alquímiques i l'aire de gos que adopta el déu a l'animal que, amb la serp, acompanya el déu de la medicina. Les incrustacions al voltant de l'escut són fruits d'eucaliptus, un arbre amb una gran capacitat d'absorció d'aigua, ideal per a dessecar zones pantanoses i acabar amb el paludisme. Tot plegat al·ludeix a Güell com a autor del tractat La immunitat per les leucomaïnes contra les epidèmies, com apareix en un retrat del tortosí Juli Moisès amb el llibre a les mans i el Parc i Barcelona al fons. Pel que fa a la salamandra, el tercer tram i els vorells de la tercera pica afermen les grapes d'una de les figures més populars i atractives de Gaudí, la salamandra alquímica, representació animal i vivent del foc, com ho designen els seus esplèndids colors a l'esquena. És en aquesta figura on millor es denota la presència de nims i de l'alquímia, car recorda la de marbre blanc que coronava la columna dreçada el 1533 a la plaça de la Salamandra de Nims en honor del rei Francesc I, que era addicte a aquesta doctrina i tenia aquell animal per símbol amb el lema «Me n'alimento i l'extingeixo», en referència al foc, en què pot viure i fins i tot apagar-lo amb el sentit moral de fermesa davant les adversitats. Altres aspectes de nims presents en el parc serien el cocodril lligat a la palmera de l'escut, aquí substituït per la salamandra amb les palmeres plantades a banda i banda de l'escalinata, la corona de llorer, el jardí de llorers vora la casa Güell, les runes del temple de Diana, les inscripcions premasòniques, l'amfiteatre, el temple romà. Dalt de tot del quart tram hi ha una figura de color marró, la part baixa de la qual és un trípode com el que emprava la pitonissa de Delfos quan deia l'oracle. Aquí Gaudí mescla el trípode amb l'òmfalos de pedra, el llombrígol del món protegit per tres serpents. Aquesta pedra desaparegué i no sabem com era, però tal vegada representava la pedra filosofal alquímica o l'òmfalos primigeni. Seguint la comparació amb el santuari de Delfos, podem suposar que al costat del trípode hi havia el lloc on Apolo matà la serpent Pito, a l'esquerda que comunica amb el món inferior, de manera que la pedra filosofal o l'òmfalos estableix la connexió d'aquest món amb el dels morts i el dels déus, que simbolitza la cisterna en tant que cripta sota la columnata. Darrere del trípode hi ha un banc per reposar i contemplar el panorama. Li toca el sol a l'hivern, però roman a l'ombra la resta de l'any. Sembla una boca oberta, la de la pitonissa o la porta de les aigües subterrànies, de màscara tràgica que tés el llavi inferior per la profunditat del plor. Està trist o està alegre?
Pel que fa al Temple Mercat, el parc es configura a imatge i semblança del santuari d'Apolo a Delfos. Es tracta d'un recinte tancat de cara al mar amb una via sacra ascendent, l'escalinata, el temple del déu a mitja altura, el déu que mata la Serpito, la pitonissa que, beguda l'aigua de la font Castàlia, a qui s'anomena Sarva, atorga oracles asseguda al trípode i que per mitjà de l'Òmfalos connecta amb el món subterrani, la cisterna. Delfos significa la pàtria comuna dels grecs i el parc simbolitza la dels catalans. Apolo és un déu del sol, l'astre que envia les epidèmies amb les seves sagetes, que també són decoració, el mal i el bé que venen de la lluna i la calor. I té sobre el seu santuari, a Delfos i al parc, un teatre on els herois poden mostrar als pelegrins, per mitjà de faules o de mites en forma de tragèdies o de comèdies, el destí i les profunditats de l'ésser humà. Fixem-nos en la columnata. La columnata dòrica s'anomena temple, però també mercat, a causa dels venedors que hom pensava atreure a la colònia. És la construcció més discutida de Gaudí. Uns la lloen com a homenatge a Grècia o com a revival del passat. D'altres diuen que el seu hel·lenisme és de Vitruvi i del barroc. Altres que és el menys original del parc, una desgraciada desfiguració del dòric, una sàtira cruel de l'art clàssic, una crítica de l'arquitectura decimonònica. Però deia Gaudí que he fet la columnata dòrica arcaica del Parc Güell tal i com l'haurien fet els grecs d'una colònia mediterrània, suggerint que a les colònies es construïa sense massa rigor i per a impressionar els provincians. Les columnes exteriors s'inclinen cap a dins per compensar el pes enorme de la plaça i simulen que es claven al sostre amb els capitells enfonsats al fust com si aquest fos un coixí tou. El conjunt temple-banc està construït a base de dos únics mòduls prefabricats. Es tracta d'un espai ocupat per 90 columnes, 3 al davant, 5 a segona fila, 7 a tercera, 9 a quarta i 11 a cadascuna de les 6 files del fons. Però Gaudí deixa de construir-ne 4, una a la quarta fila, una a la cinquena i dues a la sisena, de manera que n'hi ha 86 de construïdes. La plaça que sosté la columnata també fa 86 metres de llarg i al voltant dels sols d'estiu, hivern, primavera i tardor hi ha 14 llunes. 8 i 6 fan 14, 4 més 1, 5, el que han dit de la màgia del número 5 d'aquest parc. Al fons de la sala hi havia una font d'aigua magnesiana que també queia a la cisterna i que alguns comparaven amb la font de Castàlia del santuari de Delfos. Güell la comercialitza amb el nom de Sarva i a les etiquetes de les ampolles s'aprecia una àncora i dues lletres en escriptura de Devanagari del sànscrit. Sar i Va, les lletres inicials de Siva i Vishnu, déus que units signifiquen el tot, com l'alfa i l'omega. Tanmateix, Sarva apareix a la Bíblia com a vídua mare de Jeroboam, cap de les fortificacions de Salomó, més tard rei de Judà i creador d'un culte heterodox, com llegim a 1 Reis 2:26-33. De les vídues famoses, la més gran fou Isis, vídua d'Osiris, per mort de la qual els masons s'anomenen a si mateixos fills de la vídua. Entre els caps de lleó hi ha grups de quatre gotes a punt de caure situats just de sota dels desguassos del banc, de manera que s'estableix una relació directa entre la modernitat i l'acoloriment del banc que hi ha al damunt i el hieratisme antic i descolorit de la columnata. Parlem de la cisterna. L'escalinata condueix a la columnata dòrica que sosté la plaça del Teatre Grec. Quan plou, aquesta plaça s'omple de bassals i, atès que no té cap inclinació, l'aigua hi restaria embassada o es desbordaria pels costats enronant el banc ondulat. Però Gaudí ideà un sistema que filtra l'aigua. Travessa una capa de pedra i sorra i es recull al cim de les columnes per l'interior de les quals, en un tub, desguassa a l'enorme cisterna. D'aquesta manera, la plaça del teatre, la columnata i la cisterna resten relacionats entre si
per la funció de la pluja de l'aigua, a l'igual que les figures de l'escalinata. La cisterna fou el primer que es construïa a la segona fase de les instal·lacions entre el 1906 i el 1908. La seva gran capacitat permetia una certa autonomia a la comunitat, tot i que l'aigua no era destinada al consum, sinó al regadiu. Ocupa la meitat dreta de la sala de les columnes i s'hi baixa per una escala coberta per una portella, però actualment no és permesa la visita al públic. Al terra s'hi aixequen pilastres d'altures diverses entre els 2 i els 3 metres que sostenen unes rústegues voltes de pedra tot formant grans passadissos. Les pilastres han adquirit un color daurat i verdós i els capitells són de color negre. Fixem-nos ara amb els plafons del sostre. En lloc de les columnes suprimides, hom situa al sostre uns plafons rodons elaborats amb trossos de porcellana, vaixella i vidre d'entre uns 2 i 3 metres de diàmetre i al seu voltant uns altres de més petits. Els quatre plafons grans representen un únic dibuix bàsic, tot i que amb variacions de materials i de colors. El més exterior és un disc de fons blau fort amb una zona verdosa, amb un sol de 20 puntes amb alternança de llargues i curtes de color daurat. A l'interior del sol es veu una cinta estreta, llarga i blanca, que forma un llaç a la dreta i un altre d'invertit però simètric a l'esquerra. Aquesta cinta és gairebé recta al centre, on hi ha el ganxo per a penjar-hi el llum, i a cada costat hi ha unes creus blanques inclinades templeres. La idea, els colors, l'estructura i els materials són de Gaudí, mentre que la realització, l'acoloriment i les formes concretes són de Jujol. Els quatre sols corresponen a les quatre estacions. El més avançat és el del solstici d'estiu, esplendor de llum i de color. Al seu darrere, el d'hivern, fred, i els altres dos, al fons, els equinòxids, el de primavera a la dreta i el de tardor a l'esquerra. Al seu voltant, 14 plafons petits, que suggereixen la lluna en els seus cicles creixent i minvant del mes lunari femení de 28 dies. Situats al voltant dels plafons grans, les rosasses lunars són molinets i esperals de ceràmica vidriada més o menys circulars i regulars, amb dos o quatre braços en direccions oposades a fi d'indicar que la rotació de l'espiral, quan gira en un sentit, sembla que ho faci en el contrari. Els de davant són de colors clars i verds, o perla i mirall, de lluna pàl·lida i somniadora, mentre que els del darrere són d'una major varietat i intensitat de colors. Els de la sisena fila són figuratius i sembla que corresponen a l'equinoci de primavera, quan l'àngel anuncia a la Mare de Déu l'encarnació, representada per un estel roig. Es tracta, per tant, del temple còsmic del Sol i de la Lluna, dels principis masculí i femení, de la llum i el seu reflex, de la raó i del sentiment. Pugem ara a la plaça del Teatre. Damunt del temple hi ha la gran plaça de la Colònia, anomenada des d'un principi plaça del Teatre Grec, limitada a la banda de baix pel gran banc ondulat i a la banda de dalt pel passeig de palmeres, autèntiques les de fora i artificials les de dins, que tenen damunt unes baranetes rústiques que presenten una certa semblança amb el banc ondulant, el qual, amb el seu reflex, forma llotges per a petits grups de persones. Poc després que Eusebi Güell morís el 1918, el Parc Güell esdevingué parc públic. Abans, però, Güell obria el parc per a celebrar-hi actes culturals i festes. Així, el 1906, pel primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. El 1907, per la festa de les associacions autonomistes en benefici dels damnificats a les darreres inundacions a Catalunya. El 1908, per un festival amb balls i curses. El 1909, per un festival benèfic amb bandes militars, sardanes, elevació de globus, curses de bicicletes. O el 1911,
per la festa organitzada per la Federació Femenina contra la Tuberculosi. Sembla ser que es representaren diverses obres al Teatre Grec, però només hi ha constància del projecte d'una d'elles. Gaudí havia dissenyat unes grades llevadisses de ferro i fusta, segurament pensades per al desnivell entre la Via de les Palmeres i la plaça amb l'escena al davant, de manera que els espectadors podien veure la interpretació i per damunt del banc la ciutat i el mar en una disposició semblant a la del Teatre d'Apolo a Delfos. Pel que fa al banc ondulant, el banc és una obra admirable d'enginyeria en restar gairebé suspès a l'aire i és una meravella per la seva forma, colors, lluminositat, imaginació, contrastos, mescla d'art humil i art major, tot i que s'ha perdut una gran part del trencadís, restaurat posteriorment amb ceràmica blanca. Per fer el banc, Gaudí estudià amb un jove obrer assegut la forma del seient més còmode per als usuaris. Jujol pintava i preparava les peces de ceràmica per a la seva cocció. Es van fer uns mòduls o segments de banc d'un metre i mig de llarg, que es van anar unint amb les adaptacions adients a les corbes, car no totes són iguals. Sobre aquests mòduls es van enganxar les peces de ceràmica picant-les amb una massa a fi que, en trencar-se, s'adaptessin a la seva forma. El trencadís permet innombrables variacions amb peces de diversos formats, colors i materials, tant a superfícies llises com corbes. Per tal de crear els efectes de més impacte, Jujol emprà tota mena de peces, com les de la seva pròpia vaixella amb angelets o la dels tries. La forma global del banc suggereix una serp que es doblega en forma de U. Recordem que, segons els mites grecs, Asclepi, l'Esculapi en llatí, esdevingué un déu de la medicina a qui els antics dedicaren una constel·lació celeste, la de Ofiuc, el manipulador de serpents. Aquesta constel·lació d'Ofiuc Asclepi té sobreposada la de la serp, de manera que la pot aferrar amb les dues mans separades. És per això que la de la serp té una forma de U molt ampla, que és precisament la forma del banc ondulant, els extrems del qual, cap i cua, s'agiten alhora que aferren els grans testos allà situats. Tot plegat significa, doncs, que Asclepi ha aconseguit de sotmetre la serp i posant-la al servei del seu art humanitari. La part posterior del banc està decorada amb palmetes de 5 braços que en els diversos dissenys es van descomponent fins a formar una mena d'aranya o es van recomponent amb palmetes. En observar-los detingudament, podem apreciar el fet que es tracta de la metamorfosi d'un cranc de poderoses pinces i en posicions diferents. I el cranc és el signe de Càncer o cranc quan el domini del Sol arriba a la seva plenitud per començar després el declivi de les hores de llum. I Càncer és el signe de Gaudí, nascut a Reus a 2:15 del matí del 25 de juny, solstici d'estiu del 1852. També el gran zodíac de la façana del temple de la Sagrada Família, damunt l'Anunciació, el signe de Càncer, ocupa el cim de la roda dels signes. Al costat de la metamorfosi del cranc hi ha altres signes. A una banda, les banyes retorçades de Capricorn, l'arc de Sagitari amb sageta de colors al costat i les banyes d'Àries. A l'altra, els peixos enfrontats de Piscis i a l'interior del banc els de Lliure i Virgo, car segurament hi havia representats els 12 signes zodiacals. Coronant el temple còsmic del Sol i la Lluna, la gran onada petrificada del banc amb els signes del zodiac. En diversos punts d'aquest banc trobem un seguit d'inscripcions de Jujol, en català o en llatí, gairebé grafiti, que participen de l'esperit cartogràfic, car són situats a punts poc vistosos i semblen de mà inexperta, o és un truc de l'escriptura secreta. Foren gravades abans de la cocció de la ceràmica pintada, cosa que indica el desig de perdurar. Algunes s'han perdut, com Reus o Maria. Les referències a Maria sobre el banc fan pensar que ella trepitja la serp, que és el banc mateix,
de manera que Maria esdevindria, com a Escolapi, sanadora o salvadora dels humans. Així, on pot llegir inscripcions com «Oh Maria», «Angelus Domini Nuntiavit Maria», d'altres inscripcions són ambigües, com «Ai urbs antiga i atresorada», «Tum serveixes», «Tum somrius», «Sos ulls», «Som front», «Fora gelosia». Una possible hipòtesi és que es tracti d'un diàleg en estar disposades unes i altres en direccions inverses entre la verge i el creient. A causa de l'ús que es fa de l'astrologia al parc, cal tenir present també que Josep Maria Jujol era del signe de la verge. Pel que fa a les porxades i els viaductes, tots els camins del parc serpentegen, i també les porxades i els viaductes. Per fer-los, s'hagueren de retirar amb grans treballs i despeses diverses zones rocoses, i treballaven 14 paletes i els seus ajudants, i 4 més 1 fan 5. Gaudí va declarar: «L'objectiu en augmentar i fer més còmodes les comunicacions dels diversos indrets del parc emprant únicament els materials propis del terreny». A l'esquerra de la plaça del teatre s'accedeix fàcilment a 3 porxades consecutives. A la primera, que s'allarga per darrere de la Casa Güell, actualment una escola pública, totes les columnes són diferents, i d'una sobresurt una figura anomenada la Bugadera, que, segons sembla, abans duia a la mà una pala de picar roba. La festa de les Bugaderes se celebrava el dia de Santa Marta. La figura fa pensar que també representa la germana maçona amb el cistell de pomes. Fotografies i dibuixos dels voltants del 1900 mostren lògies amb maçones del segon o el tercer grau i amb el mateix vestuari que la figura de la porxada: els cabells recollits, una cinta ampla sobre el pit que sosté un joiell, les mànigues arremangades per a la labor, el davantal arrodonit a la banda de baix i a la mà una paleta d'acer amb mànec per escampar i igualar el guix. A la cerimònia d'admissió de la maçona perfecta, que és la que hi ha representada al parc, s'escenifica la temptació de l'inductor a Eva al paradís per fer-li mossegar la poma de l'arbre del bé i del mal. Per això ella du un cistell de pomes, pedres en aquest cas, damunt del cap, i que, pel fet de tastar-ne una, la fúria de Déu fa estremir la terra i cauen pedres com ganivets entorn de la dona, tal com suggereix de manera molt expressiva aquest conjunt. La porxada de la Bugadera té forma de gran ona allargassada, que en maçoneria suposa el famós pas bíblic del Mar Roig. Les columnates exteriors s'inclinen cap a dins a fi de suportar la pressió del desnivell de la terra i formen una volta molt llarga de pedra que, de manera sorprenent, engloba el passadís gairebé en cercle. Es tracta de l'ona que embolcalla i protegeix, com si fos un túnel, el poble hebreu guiat per Moisès, mentre l'exèrcit del faraó els persegueix. També a l'admissió de l'amazona perfecta es ritualitza aquest fet amb les espases dels barons i les varetes de les dones fent túnel, segons que suggereix el braç estès de Moisès a la Bíblia. Al capdavall d'aquesta porxada comença la segona, que queda tallada, formada per un semicercle de columnes que són alts remolins de creixement helicoidal i que semblen copes de cristall per al brindis, propis dels convits d'amistat que ja celebren els solsticis d'estiu i d'hivern, que són festes principals de l'orde maçònic. A sota de la porxada del brindis, la tercera porxada és un clar simbolisme de la unió que hi ha d'haver entre els germans i de l'ajut que els forts han de donar als altres. Suggereix les festives torres humanes que en aquell temps només eren típiques de Valls, és a dir, els castellers. Pel que fa a la via de Sant Sever, es tracta de la via principal, la més ampla, de 10 metres. Pel mateix indret transcorria, segons Gaudí, el camí que anava de l'antiga Bàrcino a Sant Cugat. Per això s'anomena de Sant Sever, en record del bisbe que fugí per aquí en una de les persecucions de cristians. Encarat a la plaça, voregen la via palmeres vertaderes i artificials
i al mur hi ha unes portes de ferro i una parada de begudes que barren el pas a les coves i galeries de l'interior de la muntanya que havien estat emprades pels picapedrers que hi arrencaven la pedra. Gaudí va voler instal·lar en aquestes galeries artefactes amb jocs d'aigua i llum, possiblement relacionats amb l'altar primitiu que es conserva en un racó. A la mateixa via es poden veure una filera de pedres esfèriques, corresponen a les denes d'un rosari gegant. Recordem que el rosari cristià, consta de 5 vegades 10 denes per 10 Ave Maries i 5 més intercalades per als Pares Nostres, en forma de collaret del qual pengen unes altres 5 denes i al capdavall una creu. El rosari complet equival als 3 resos del senzill, amb un total de 150 de les primeres, 15 de les segones i 5 Glòria Patris. Cada res representa un misteri, de goig, de dolor, de glòria, corresponent a passatges de la vida de Jesús i de la Mare de Déu. Passem ara pels viaductes. La via de Sant Sever passa per davant de la Casa Museu Gaudí i, tombant a la dreta, s'arriba al primer pont o viaducte corbat anomenat de Baix. Aquest pont, calculat per l'arquitecte Joan Rubió, té 2 o 3 vegades 14 columnes. Tornem, 4 més 1, 5. El camí elevat és vorejat per uns bancs rústics en posició irregular i uns gerros de pedra amb testos d'atzavares naturals. A baix, 2 fileres de palmeres artificials, també inclinades les unes vers les altres, tenen les palmes convertides en voltes de claustre. Notem les pedres dels troncs de palmera que sembla que es vulguin escapar de la seva funció de suport i transpunten com si fossin caps de tortuga, de drac o de bec, o del que la imaginació ens dicti. Aquests viaductes són sostinguts per unes pilastres cilíndriques de maons, revestides amb pedres del propi terreny, tot i que també hi ha pedres sense desbastar que formen columnes. Al vespre, la confusió és perfecta. Per la via principal, s'arriba a la porta de la carretera del Carmel. A prop d'aquesta entrada, arrenca el camí que passa pel viaducte del mig i, a continuació, pel de dalt, tot formant 2 corbes de gairebé 360 graus. El del mig és més complex que el de baix. Al centre hi ha una fila de columnes verticals damunt les quals graviten, inclinades per cada banda, 2 altres fileres iguals, que constitueixen 2 passadissos separats amb voltes quasi planes que formen quadrats. El viaducte de dalt també té 3 sèries de 14 columnes, però alternades, i les branques que suporten els sostres de pedra semblen trencades pel seu pes excessiu. Les columnes són de 3 classes. Les més elaborades i polides formen el fust. D'altres mostren pedres rústegues que en sobresurten. I les terceres tenen capitells que semblen de fang o de pedra mig desfeta. Al peu d'algunes columnes hi ha seients amb respatllers i mènsules als costats, com si fos un lloc de meditació i de treball per pensar, llegir o escriure. Els gerros que voregen la via, en nombre de 21, són semblants als dels viaducte de baix. Pel que fa a les cases, Gaudí s'ocupà d'habilitar la casa Montaner per als Güell amb un porxo, un arc d'accés a la capella i un hivernacle. Al saló s'hi instal·laren les teles neoclàssiques del Bigatà amb figures d'Apollo, Mercuri i altres déus grecs. La casa Güell es convertí de seguida en el punt més destacat de la ciutat i acollia des de membres de la família reial fins a menestrals i jornalers. El comte Güell morí a la seva casa del parc el 8 de juliol del 1918. La casa Trias. L'advocat Martí Trias i Domènech va encarregar a l'arquitecte Batllevell de construir la seva casa d'estil modernista, cap al 1906, en 2 parcel·les d'un indret elevat del parc que Gaudí li aconsellà per l'esplèndida vista i perquè el cingle de la muntanya permetia sortir al bosc per la part de baix i per la terrassa del darrere. Tot i que les parcel·les eren la C i la D, la casa fou registrada amb el número 32, xifres que sumades fan 5. Les 3 cases, la de Güell,
la de Gaudí i aquesta, formen un escaire, la hipotenusa del qual és la línia que va de Güell a Trias, de manera que al venerable Gaudí no li queda altre remei que esdevenir l'angle recte. El triangle, com a figura masònica, caracteritza els venerables. El cognom Trias, com les muses Trias, la triple deessa o la Trinitat, reforça la impressió que, per accedir al parc com a propietari, hi havia unes condicions ocultes que aquesta mena de dades fan evidents. L'actual Casa Museu Gaudí abans era la Casa Rosada de Gaudí al parc, on hi visqué 20 anys, construïda entre 1903 i 1904 com a model per a ensenyar als clients. S'explica que Gaudí la comprà a principis del 1906 perquè encara no s'havia pogut vendre. Hi va anar a viure amb el seu pare, que morí poc després, la seva neboda Roseta i la criada Vicenta, a més de l'assistència de les monges carmelites de Sant Josep. El 1925 es traslladà a la Sagrada Família, després de vendre's casa seva a Chiappo Arietti, un constructor de pianos italià, i morí d'accident, atropellat per un tramvia, el 10 de juny del 1926. És un típic xalet modernista, a tocar de la via principal, construït per Francesc Berenguer, primer ajudant de Gaudí, en un terreny abrupte amb jardí esglaonat. Consta d'un soterrani, tres plantes i una torre de tres cossos amb sageta, creu i panell i unes xemeneies típicament gaudinianes inspirades en els bolets anomenats murgoles que suggereixen la labor dels rucs d'abelles. La segona planta disposa d'un balcó de ferro. En deien la torre rosa, un color molt adient perquè Gaudí era de Reus i a l'escut d'aquesta ciutat hi ha una rosa. Perquè la rosa també es relaciona amb la Mare de Déu del Roser i amb el Rosari, del qual era molt devot. I perquè, a més de ser catòlic, tenia altres creences, els principis de la Rosa Creu, l'alquímia o el gnosticisme. Fou comprada pels amics de Gaudí i el 1963 s'inaugurava la Casa Museu Gaudí. Pugem ara al turó de les Menes. A la banda esquerra del parc hi ha el turó de les Menes, anomenat així pel mineral de ferro que contenia, al peu del qual es va descobrir una caverna amb fòssils de rinocerons i altres animals. Amb aquesta troballa, el parc adquiria uns orígens mítics ideals per a Güell i Gaudí a la recerca d'arrels ancestrals característica del segle XIX. Per al cim del turó, Gaudí dissenyà primer una gran creu cristiana, però al plànol del 1903 ja apareix la planta d'un petit edifici en forma de sis lòbuls i la indicació capellia, referint-se a una capella arcaica. La capellia és un talaiot balear de caràcter militar i es relaciona amb la muralla, els merlets i la seguretat del parc. Hom pensava que els talaiots eren santuaris primitius i per això Gaudí en digué capellia, atesos per sacerdots druides a les hores de moda. La forma lobulada de la capella evoca la rosa, però és una capella sense portes ni finestres, hermètica. Podem suposar que potser hi ha un accés. Les velles mines podrien connectar amb el talaiot i el que hi ha dins per davall. Damunt de la capella hi ha un calvari, amb una creu central cristiana, però que té una piràmide sobre el pal major, de sentit clarament maçònic, que també ostenta la del Bon Lladre. La tercera sageta fa referència al déu del sol. Apolo és una figura clau en el parc, que amb les seves sagetes de Sagitari envia les mortíferes epidèmies o dona vida al món. Des del costat on s'uneixen les dues escales, les tres creus se sobreposen visualment i formen una sageta de sanitari amb creu. La rosa i la creu unides formen el signe de la Rosa Creu, la societat secreta creada al segle XVII pel teòleg protestant alemany Johannes Valentinus Andreae quan s'integrà a la maçoneria. A finals del segle XIX aparegué una Rosa Creu catòlica, un dels fundadors de la qual, Josephine Peladan,
va ser a Barcelona, precisament, el 1901.